I que tindrà pinyes que ni menja ni té ganes de res? Àlex està molt preocupat, però Raül aclarirà què li passa a la iguana. Anem a la Ribera Alta. Esta iguana també és molt dòcil. Viu la mar de bé al seu terrari ben protegida dels rigors de l'hivern i esperant que arribi el bon oratge per poder estovar-se al sol. Hola, soc Àlex, soc de Carcaixent i vinc a presentar-vos a la meva iguana, li diuen Pinyes. Pinyes té un color rebonic i una cara molt llustrosa. Quan jo la vaig agarrar em cabia en la mà. Tindrà ara uns 4 anys de vida i a mi em cabia, això, era com aixina, més o menys. Ha estat amb tu tota la seva vida. I com és la iguana? Conta'ns coses d'ella. És prou activa, perquè li agrada molt, sobretot, obrir el terrari i eixir-se'n, ella soles. I com ho fa? Pues no sé, li ha pillat el truco quan està tancat i en les seues ungles el desplaça, obre un poquet i se n'hi per casa. Una iguana llesta, sí senyor. Jo la tinc des de farà 3 anys i mig, més o menys, que me la va regalar la meva nòvia. Sempre m'han agradat, però no l'havia pogut tindre per circumstàncies de la família i tal, no? Sempre m'han agradat i tal, però... Però Àlex està un poc preocupat últimament per l'estat de Pinyes. Està com apagada, no té ganes de res, com si li faltara l'energia. Tornem amb Pinyes, que avui rebrà la visita del veterinari a casa. No es queixarà, no? Així te porta la criatura. Què li ha passat? Conta'm un poquet a veure els problemes que m'havies... Ja te dic, el que li passa últimament és això, que la veig un poc decaiguda de conforme és ella, que saps que és prou animaeta. A vegades la veig un poc coixejar també, no trepa com trepava. A veure si està deprimida? En té tots els símptomes? És que la veig més prima que l'última vegada que la veig. Sí, ja te dic, no sé. Igual sí que minxa un poc menys, però no... Raül, mira, a veure què li passa a Pinyes. Vaig a pegar una mirada així un poc de tot, vale? I anem a veure què li trobem a la fiera. Ale, Pinyes. Mans a l'obra. Fa 15 dies més o menys que estem així canviant de piso i realment la noto un poc més nervioseta. Algo d'agressivitat, potser, que hagis notat? Sí, perquè antes jo en el terrari podia estacar la mà, tocar-la i no n'hi havia ningú problema, i ara és clavar la mà en el seu territori i pegar en la cola i no... També he vist que d'alguna manera està costant-li canviar la pell. T'ho dic, vinc a dir-te perquè moltes vegades aquest tipus d'animals són molt estressables. Entonces, qualsevol canvi en l'hàbitat, com pugui ser perfectament un canvi de domicili i de més, ho noten una barbaritat. Pinyes, a mi també m'estressen els trasllats, no et preocupes. Sí que seria convenient que me l'enduguera a la clínica per fer-li una sèrie de proves per confirmar un poquet les meves sospites. Me la deixes, me l'enduc, i quan tinguem el resultat te crida i parlem, i et conto un poquet. Vale. D'acord? Perfecte. Tu què dius, Pinyes? Tot apunta que pugui ser un problema metabòlic a nivell d'ossos. És a dir, generalment les iguanes solen tindre aquest problema que consisteix en una descalcificació dels ossos. Doncs anem a fer una extracció de sang per valorar a nivell sanguini els nivells de calç i de fòsfor, concretament, per veure si l'origen molt bé d'ahir. Tots pensant que estava deprimida i al final serà un problema físic. Quasi el 90% de les patologies venen associades a una mala alimentació i a una mala manipulació. I n'hi ha que d'alguna manera conscienciar-se de que aquest tipus d'animals necessiten molt més cuidados que potser altre tipus d'animal més comú com pugui ser un gos o un gat. Ho heu sentit? Responsabilitat. En Guamipi no ens cansem de repetir-ho i sobretot quan es tracta d'animals exòtics. El que realment ens va determinar si hi ha una descalcificació dels ossos, en aquest cas serà una radiografia. Radiològicament valorarem la densitat dels ossos i veurem si realment hi ha una descalcificació com en principi sospitem. A la sala Pinyes, que volem veure't per dins. La radiografia de Pinyes ens donarà la informació que necessitem. Raül sospita que té un problema als ossos i amb esta prova descartarem altres patologies. Tenim una falta de calcificació a nivell dels ossos, sobretot sol afectar als ossos més llargs, pertanyents a les cames i als braços,
i és un indicatiu de que l'animal està tenint un problema metabòlic d'absorció de calci. Les iguanes necessiten el calci per evitar malalties. Quan tenim aquesta falta de calcificació, l'animal és un animal molt més fràgil, entonces té molta més facilitat per a produir-se fissures, fractures a nivell dels ossos, tot això genera a la vegada també inflamacions i dolors a nivell de les articulacions. Bueno, pinyes no té res greu, encara que sí que és una malaltia que té tractament i s'ha de tractar, evidentment. La base del tractament o de lo que hauria de fer Àlex en aquest cas és d'alguna manera suplementar l'animal, a pinyes en aquest cas, suplementar en algun tipus de vitamines per a que l'animal enfortisca aquests ossos i pugui d'alguna manera tornar a ser el que era. Ei, que t'has enganyat, que ja no estem a Sant Valentí. Vani ha agafat carretera i manta. De segur que ha quedat amb Deva, esta conilleta preciosa. De Troi ni se t'acudisca canviar de canal, eh? I a tu tampoc, Samsung, ves alerta. Luxor està sí molt atenta, Guamipi, no se'l perd ni una setmana. I encara menys sabent que aixirà Kira. Mono també volia veure Kira, però li ha pogut la son. El que no s'adorm mai perquè li encanta jugar és Junior. I juntament amb Pipo vos diem adeu perquè anem al tauler.